Com és que no hi ha la definició de desobediència al diccionari? Tampoc la trobarem molt a faltar. Bé, tots tranquils. Després de la meva conferència a Ginebra d'ahir, ja veureu com algun dirigent europeu ens dona suport. Això, si en Borrell no l'ha fet dimitir abans. Oh, ja està bé, home, és que, jope, així no hi ha manera de fer república. Des del Secretariat Nacional de la CUP Crida Constituent, tenim una cosa a dir-vos. Aquest govern li falta mambo. Fot-li, Carles! Dones i dones, aquest és el mambo de la CUP. Un, dos, tres mandats i encara arrosseguem els del PD català. Paperera de la història i Esquerra que tampoc desobeeix, estem farts d'oratòria. Un govern que es mira al malic i liderat per un presidit. Entre Andorra, Esquerra, la puta i Ramoneta, al final ja perdreu fins i tot a les tietes. Si no hi ha decisions, buidarem els escons. Si no hi fiqueu collons, anem a eleccions. Que parlin clar, que les CUP ja estem fartes. Arriba el pressing. No cal quedar amb en Sánchez per pactar i no ens serveix de res gesticular. Que deixi ja Esquerra d'eixamplar, que parin els comuns de marejar. Que l'envien Llarena a cagar, ja pot anar en Rivera denunciant que ni Pablo Casado ens prohibirà. Una mica de mambo és el que ens cal. Ah! Mambo de la CUP! Amb llaços grocs ens menjarem els Vox, contra Vox i el PP i el feixisme al carrer. Que si us fem cas ens dieu radicals, surt en Miquel Buch i l'abrim a fotre pals. Si seguim així, no avançarem mai, per molt que pugin tots a Sant Miquel del Fai. Esteu avisats, heu de fer complir el mandat o tindreu segona part del famós pas al costat. Mambo de la CUP! Ara sí que ho veig clar. La república, oi? No. Que estem pitjor que el tripartit.